Hola, doncs aquí arribem a la Font de Comabella, ja hem fet estem a 1.400 metres d'alçada, hem fet 86 quilòmetres. Acabem de fer un recorregut bastant tranquil i ara, en canvi, encarem una pujada fins a 2.800 metres d'altitud. Serà relativament difícil, però bueno, per això estem. Adéu! Doncs aquí acabem de sortir del refugi de Roca de Pimes, on hi ha un avituallament líquid, abans de fer aquesta pujada fins al Pic Negre, d'on, com podreu veure, hi ha unes vistes absolutament al·lucinants sobre tota la vall del Madriu, el Cadí i tot el resto d'Andorra. Bueno, doncs aquí estem al Pic Negre, acabem de fer 1.300 metres de desnivell positiu, aquí estem a 2.645 metres d'alçada, ara encarem cap a tota la carena fins a baixar fins al coll de la Caulla i després tornarem a través del refugi de Prat Primer, refugi de Claró, i aquí la vall de Claró Perafita Madriu, doncs Patrimoni Mundial de la UNESCO, evidentment paisatges absolutament fabulosos i fascinants. Doncs aquí aprofitar de la vida i de la muntanya. Baixada del Pic Negre cap al coll de la Caulla i després d'un camí relativament pla s'arriba al refugi de Prat Primer, es puja al coll del Montmort i ens endinsem progressivament a la vall del Madriu Perafita Claró, declarat per la UNESCO Patrimoni de la Humanitat. Doncs aquí estem al coll del Bou Mort, 2.500 metres d'altitud. Venim aquí, doncs, a esquerra tenim el refugi de Prat Primer, a dreta tenim el refugi de Claró, allí on anem, i allí on tenim, efectivament, un gran avituallament abans de seguir la vall del Madriu. Podem observar també aquí, tot damunt, el Pic Negre, on estàvem fa una hora i mitja. Doncs hem carenat tot al llarg per tornar a arribar a Prat Primer, pujar aquí i, com deia, anar cap a Claró. Hem fet 104 quilòmetres, doncs encara ens en queden uns quants abans d'arribar a la gran festa d'Ordino. Vinga, doncs anem. Adéu!
Collada de la Maiana, 2.420 metres d'alçada, estem aquí, acabem de passar pel refugi de Perafita, estem al quilòmetre 110 de la ronda i ara baixarem cap a Estalxerrer, a 2 quilòmetres més avall, abans d'encarar tota la vall del Madriu, direcció l'illa, i allà al fons podeu observar la Vall Civera, i just abans passarem pel refugi de l'illa, on hi haurà l'avituallament selecte i els supervoluntaris que tenim. Vinga, anem. Doncs estem aquí a Estalxerrer, 2.000 metres d'alçada, 112 quilòmetres de cursa, i doncs ara encarem la vall del Madriu cap amunt, cap a l'illa. Doncs m'acomiadaré dels dos grans amics i grans esportistes, Jordi Rossell i Raül Calbó, doncs seguir això tot sol. Vinga, ciao!